Sorra i veu són els elements principals dels quals se serveix Mariona Segarra en el seu últim espectacle, Un patufet se'n va a la sorra, amb l'il·lustrador Borja González. Una aposta per la poesia visual i sonora que segur que enamorarà nens i adults. Explico el conte del patufet. Sí, és el patufet. És el patufet, però per això et dic que li he posat un patufet, perquè ell té, abans, doncs, sortim amb un... Bueno, no vull explicar tot perquè, si no, després no tindrà gràcia. No, però explica, explica. Però hi ha el patufet, però aquest, concretament, té unes connotacions de sorra, visuals. Com que no és el patufet exactament, i la gent a vegades és una mica purista, i ho entenc, doncs jo crec que és un. Jo fa molts anys que estic buscant treballar amb algú que utilitzi un material tan efímer com la sorra. Perquè la pintura o el dibuix no és tan efímer com la veu. La veu és una cosa que passa. Pum, la cantes, ja està. T'ha quedat la sensació, l'emoció, però no la... no queda imprès. I la sorra és el mateix. Tu fas una cosa i en un segon desapareix. Algú camina per sobre o fas així i ja està. A mesura que vaig explicant el conte, vaig cantant, vaig fent introduccions musicals, i ell va dibuixant. Va dibuixant i va esborrant, i mentre es dibuixa, esborra. I llavors és com màgic. És màgic, perquè jo vaig explicant i no calen vinyetes. Ell mateix ja s'ho va fent. Cridaves en somni, talment despert, i plores. Jo et parlava suaument per no remoure més les ombres del teu somni fet d'amor. Fill tan gentil que plora per por de morir i perdre allò que estima. Vaig amb un pedal d'efectes, que és un loop. Sí. Llavors li vaig posant veus. Primer faig uns sorolls com... saps, de cavall, no? O sigui, molts efectes sonors els faig jo. I a partir d'aquí va quedant això, jo vaig fent... I clar, és com un joc sonor que no para i els nens es queden així, perquè és molt rítmic, i llavors... Els nens, quina reacció tenen? Tu t'hi has fixat? Fantàstica. És que és màgic. Però els nens tenen això, que jo no havia fet massa d'espectacles per nens, havia fet aquest dels nadons, que era impressionant perquè feia molts aguts, que és el que els nadons senten. Llavors era impressionant. Tots els nens cridant, perquè a més un nadó no li pots dir que calli. Perquè era aquella cançó. Si n'eren tres tambors, que'n venen de la guerra i el més petit de tots porta un ram de rosetes, ram, ram, pataplam. Porta un ram de rosetes. La filla del bon rei n'ha sortit a la finestra, tambor, lo bon tambor. Si em vols dar una roseta, ram, ram, pataplam. Si em vols dar una roseta... Té pinta de ser un espectacle molt complet i molt sensorial. Sí, exacte. A mi m'interessava molt que també que fos un espectacle molt poètic.